Bueno, xavals, ara comença aquí la pujadeta. Hi ha una bona traça, vol dir que anirem de puta mare. Allà hi ha uns zigzags de muerte, que guai. I el Pablete que se me'n va, tu. Ja estic filmant. Pues estem aquí al cim ja, tu, al pic... Espera, espera. A veure si ets xur. Pic d'Eina. No. No, no, no. Pic d'Alba. Pic d'Alba, pic d'Alba. És que em falla la memòria. Sí, oi? Possets, Perdiguera, aquí la pujada final, i aquí la baixada. Allà al fons, les pistes d'esquí de Cerlé. Vols d'això, Pau? Només tinc això. Xavals. Està una mica escàs. Fica el límite.